Com registrar-te i gestionar el teu perfil a coincidim.cat. Us presentem Coincidim, una plataforma de codi obert que treballa per garantir el dret a la informació i participació de la ciutadania en la gestió de l'aigua i l'energia. Per participar, només cal registrar-se. És molt senzill. Ves a l'apartat de Registra't. Pots registrar-te amb un compte existent de Google o crear un nou compte omplint el formulari. Posa el nom que vulguis, és el que apareixerà en les teves publicacions. Ara, crea el teu àlies de Coincidim i posa el teu correu electrònic i una contrasenya nova per entrar al Coincidim. Cal que acceptis els termes i condicions d'ús. Et recomanem clicar a butlletí per rebre informació sobre nous espais i processos on puguis participar. Ara, registra't! Un cop enviat el formulari, t'enviarem un mail perquè confirmis el teu correu electrònic. Si no reps el mail a la teva safata d'entrada, busca'l al correu brossa o a les safates d'entrada secundàries de promocions o actualitzacions. D'aquesta manera, podràs accedir a la nostra plataforma. Abans de tot, et recomanem configurar el teu perfil. Desplega el menú i entra al meu compte. Arribaràs a la pàgina de configuració de la participant on podràs modificar i personalitzar el teu perfil. Podràs, per exemple, posar una imatge i modificar les notificacions que vols rebre per seguir tota l'actualitat relacionada amb els nostres processos participatius. Aprofita també per posar quins són els teus interessos i on vols participar. D'aquesta manera podràs rebre informació dels processos que més t'interessen i participar-hi. Podràs realitzar propostes, debatre-les en trobades presencials i o virtuals amb altres usuàries. Benvinguda al Coincidim!